a mi m'ha sorprès perquè tampoc no la coneixia jo aquesta música i m'ha agradat clar, el meu fill és petit i li costa estar quiet, però si estava tranquil vol dir que també estava a gust. El dia és molt llarg i s'agraeix que es facin activitats. Els nens la música els encanten tots, sigui el tipus de música que sigui, i que està molt bé. Jo crec que s'hauria de fer més això.